Quan vas a Platja d'Aro i tornes i trobes una caravana de tota la gent de Barcelona que ve... Ahir vaig discutir amb una patata. Ahir vaig discutir amb una patata. Us han tremolat mai les cames? Com es fa això? Tocar els cabells afro perquè et desperten curiositat. Fora. Fora. Bé, a veure si la llei ens empara en aquest salvar. No, envien observadors. Com, ai, no? Quina gràcia que... Noies, perquè sou totes potents, figues? Espavilem, som al puto segle XXI. Per què dius? Que estem aquí morides. La fera neix o es fa? El gat de la meva àvia! Entro a la secció. Sí, que t'estàs menjant les engronetes que t'ha deixat. Aquesta nova temporada obrim el Tribunal de la Figa, una nova secció. Benvingudes a La Figa Parla, un podcast creat per 4 amigues amb ganes de trencar silencis, compartir vivències, desmuntar mites, explicar històries reals i, sobretot, riure una estona. Perquè creiem que hi ha converses que encara costen massa de tenir i nosaltres hem vingut a posar-hi veu. Després d'uns mesos de silenci, tornem. La vida ens ha obligat a fer una pausa, ens ha deixat algunes cicatrius noves i ens ha recordat que de vegades, abans d'explicar les històries, les hem de viure. Així que avui obrim aquesta segona temporada amb més ganes que mai de parlar sense filtres, de riure quan toqui, d'emocionar-nos quan calgui i de continuar fent d'aquest espai una conversa entre amigues. Així que poseu-vos còmodes perquè això és La Figa Parla. Aquí es parla de moments i pors, parlant de llibertat de cor i cos. La figa és meva, ja sé controlar. Va, i avui començo jo, que tinc moltes ganes de fer un Fins la Figa, perquè avui en aquest dia de juliol tan calorós. Per què dius? Que estem aquí morides. Jo volia fer un Fins la Figa i és que estic fins la figa de romantitzar l'estiu. M'explico. Ja d'entrada, a mi no m'agrada l'estiu, llavors, clar, ja no juga gaire al meu favor. Però, què vull dir? Que l'estiu té coses molt bones, molt xules, tenim vacances, fem coses, però un moment. O sigui, quan estem al mes de maig i la gent està demanant que té moltes ganes de que arribi l'estiu, comencen aquelles calorades que encara treballes... A veure, jo no sé, jo no tinc xalet en piscina, no tinc barco, no tinc casa a la platja, no tinc un pastizal per anar a Maldives, 2 mesos. Llavors, està molt bé l'estiu, però, o sigui, l'estiu és això, és ara, no? És aquest moment... L'estiu al sofà. L'estiu al sofà, amb el ventilador, suant des de la front fins l'entrecuix, tota l'estona... Des del sotapit. Exacte. L'entrecul. Les xancles que trepitgen. Tots els sacsons de la pell, del cos. Doncs això, m'agradaria que hi hagués una mica més de realisme, no? És com, he vist algun reel molt divertit d'un home que a l'estiu estava al seu poble, no? Més a Andalusia, i deia, no? Aquesta gent que diu que a l'estiu que ve perquè està tot el dia al carrer, a quin carrer esteu? Vosaltres a quin carrer esteu? Perquè jo no us veig a cap carrer. O sigui, sortiu al carrer a partir de quina hora? No, però que ara és l'infern. Ara és un estiu, és especialment calorós. Especialment calorós. Terrible. Hem de dir que no tenim aire condicionat aquí. No, estem aquí patint la hòstia, Jo vull però no dir passa això, res. No passa D'aquí res, una fem estona, veure... es veurà la nostra brillantor natural. Natural, totalment. Doncs això, sobretot recordar que l'estiu té coses molt xules i ens dona molta vida, però també ens dona molta mort, que vols dir? Ens aixafa molt. Home! Sí. Jo m'encanta quan vas a Platja d'Aro i tornes i trobes una caravana de tota la gent de Barcelona És que ve. genial. M'encanta, és Genial. meravellós. I no has posat el líquid d'aire condicionat al Saps cotxe, saps per què tornes? Perquè no tens la casa a la Evidentment, platja. clar. Exacte. Clar, si la tinguéssim no tornaríem. No, clar. És que, Aviam, veieu? si us plau, sponsors, on sou? Necessitem una casa. Ens és igual, quarta línia de mar, És igual, cap problema. sí. Que doni, que miri cap enrere, és igual que no. Sense bany. Bueno, Doncs ja està, ja m'he quedat tranquil·la. molt bé. Super. Sí, estic amb tu, perquè a més diguem, va, aprofitaré l'estiu per fer això o altre que Després no pots. fas una Que merda, has no aixafat el fas. sofà i dius, bueno. Anem per la rebel·lió de la figa, no? Què toca avui? Avui parlem de la fragilitat blanca, aquell moment en què, quan se'ns assenyala un comportament racista, els blancs tendim a sortir per petaneres dient coses com
Però si jo no sóc racista, treballo a Salt. En dic algunes de meves, Però si jo no sóc racista, la meva cantant preferida és la Lizzo o l'Aretha Franklin, depenent de quina edat tinguis. Però si jo no sóc racista, he viatjat a Gàmbia, m'he fet un munt de fotos amb nens i nenes i les he penjat al meu Instagram. Això és el top del racisme, o microracisme, com vulgueu. Bé, sí, ja. Prou de fer-nos les víctimes. Acceptem que existeix el privilegi blanc. Això va així. Abracem els nostres errors i convertim-nos en millors persones, si us plau. Perquè sí, a Catalunya hi ha racisme. Si no, digueu-me per què Aliança Catalana o Vox han pujat a les enquestes, dos partits que fonamenten bona part del seu discurs polític en la criminalització de la població migrada, l'exaltació de la identitat nacional i un conservadorisme, que em costava aquesta paraula, conservadorisme recalcitrant. Paves, que hi ha racisme i això és intolerable. Ja podem anar fent dies de la pau a les escoles, de crits d'inclusió i diversitat i totes aquestes merdes que, està clar, no han funcionat prou. Estan passant coses com el que va passar a Torre Pacheco, el macro desallotjament de l'antic Institut B9 de Badalona en ple desembre o l'atac racista al kebab de Sant Sebastián de los Reyes a Madrid, el passat maig. No són casos aïllats ni puntuals, em recorden, a més, perillosament, els mecanismes que van desembocar en la llei de ciutadania del Reich del 35 o en la Kristallnacht del 38. I això car de vomitar. Espavilem, som al puto segle XXI. Som una societat globalitzada, o què passa? Que la globalització només ens serveix per anar a explotar els recursos i les vides de les persones de fora del radi del que considerem el món occidental o què? Puta hipocresia, perdoneu les paraulotes, Fins aquí el meu discurs polític, ara sí, entro a la secció. Totes les paies blanques hem comès actes, pronunciat frases o escoltat i presenciat, com a mínim, situacions microracistes. Faig una llista breu, que jo també he protagonitzat, amb les respostes que ens hauríem de donar. Per exemple, número 1, especificar el nosaltres i ells. És que nosaltres fem les coses així i ells les fan així. Si us plau, no m'incloguis en el teu nosaltres. Tocar els cabells afro perquè et desperten curiositat. A mi també em desperta curiositat el teu gilipollisme, però no et faré una exploració cerebral. A més, pava, què fas? Gent, no toqueu a la gent, si us plau. O sigui, què és això? No toquis a ningú. Apropiació cultural. Fer-te trenes, tocar en un grup de funk. Aquí m'hi veig. Pronunciar la paraula negret o negreta per referir-te a una persona afrodescendent. Aviam, infantilitzar no fa desaparèixer màgicament el biaix racista. Em fa gràcia també sarcàstica quan algú necessita destacar el color de pell d'una persona que coneix perfectament i per tant podria destacar-ne qualsevol altra característica i no ho fa. I si realment necessites imperiosament dir-ho, perquè ets limitada i no pots dir altres característiques, almenys parla clar i pronuncia la paraula negra. Mirar també amb condescendència les companyes de classe d'ètnia gitana quan les trobaves a les parades de castanyes de les fires de Girona. Qui et penses que ets? Millor que els altres? No. Destacar l'olor que fa l'escala perquè aquesta gent cuina amb moltes espècies. Digue-m'ho amb la puta boca plena de kebab o d'arròs amb curri que t'agrada. Confondre qualsevol persona d'origen o amb origen a l'est asiàtic. Aquella xinesa, però si és coreana. Bueno, ja m'entens, és que tots em semblen iguals. La brometa de cuidado, que potser no és pollastre, és gat, referint-se al menjar que et serveixen en un restaurant xinès. Espero que el cianur sigui la tercera delícia de l'arròs que et menges. D'aquestes en tenim moltes, en podria dir moltes més. I sí, si balles flamenc, toques jazz o fas qualsevol expressió cultural que no és la teva, clar que pots fer-ho. Però et demano, si us plau, que en reconeguis l'origen, que el celebris, que l'honoris, que no passi com quan vam oblidar que l'Al-Àndalus va posar
bona part dels fonaments de la cultura ibèrica, que la cultura andalusina donava 1000 patades a la dels visigots, que eren uns pudents, i a la dels francs, que l'imperi espanyol es va lucrar de l'esclavisme a nivells siderals, que aquesta terra sempre ha estat diversa i que la puresa no existeix. Només espero que no t'ofenguis, que recapacitis, que si no et consideres racista, ho demostris deixant de fer aquestes coses i, sobretot, que no et facis la víctima quan algú t'ho assenyala. Ja sé que no ets racista, però oi que hem deixat de dir la paraula subnormal per referir-nos a les persones amb discapacitat intel·lectual? Doncs vinga, tu pots! Tu pots! Recorda, totes venim d'Àfrica. I ara us llenço una pregunta. Heu detectat on podríeu dir algun exemple de privilegi blanc que n'heu estat conscients de tenir-lo? Bueno, primer de tot, bravo, Marta. Gràcies. No. L'havia de fer aquest... No, l'havia de fer. has estat meravellosa. Bueno, jo m'incloc també en moltes dels exemples que has posat. És que ho hem fet. Llavors, clar, n'has posat tants que no recordar, però segur, per exemple, moltes vegades també, no, com que se'ns fa curiós, no? o que allò, ens fa molta gràcia aquelles coses que fan diferents, no? Com, ai, no? Quina gràcia que... Què vols dir, no? Què vols dir? O veure un bebè, no? Un bebè negre, sí, ai, que maco, perquè està maco. Sí, com si fos un mico de fira. Bueno, exacte, perquè, totalment. Jo, aquí. Jo me'n recordo i me'n recordaré sempre una de les anècdotes tristes que em va fer reflexionar sobre tinc un privilegi, que és que un alumne, no sé, parlàvem i estàvem al PFI amb la Diana, que, no, sí, ves al Mercadona, no sé què, bueno, és que el Mercadona, perdoneu, no direm marques, un supermercat que té un nom que no ens agrada, i que deia, ostres, és que a mi em fa cosa anar-hi. I per què et fa cosa anar al supermercat? Quin problema hi ha? És que a mi sempre, el personal de seguretat sempre m'està al darrere quan jo entro. I va ser com, buah, no? I t'ho està dient un nano de 16 anys. I que tot això no és ara, sinó és tota la seva vida s'ha vist, no? Cada cop que entrava amb aquesta pressió a sobre, i que ni jo ni les meves filles la tindrem, ni jo l'he tingut ni les meves filles la tindran per aquest privilegi blanc. I d'aquestes en podria dir moltes, però aquesta és la que em va fer un cop de dir, és que... Tela. Sí, a més a més del privilegi ve el prejudici. Home, de 1000 situacions en les que ens hem trobat, que també ens podem incloure, jo crec, totes, de situacions en les que després reflexiones i dius, ostres, això ha passat, o això ho he pensat així, o jo he reaccionat així perquè la persona que tenia davant meu era d'una altra ètnia. exacte. Bé, si vas a llogar un pis, hi ha gent que si té un cognom diferent de l'habitual, doncs ja no te'l lloguen després. En citaré una altra, de l'Edi Kelele, que sempre quan ve a fer-nos xerrades a l'institut l'explica, no? Intentant llogar un pis, parlant, hola, bones, doncs sí, per vull telèfon. aquest pis, per telèfon, tot fantàstic, es presenta allà, ui, no, Moltes pegues. ui, ens pensàvem que eres blanc. Li han arribat a dir això, literalment. No ho sé, jo ara l'he afegit aquesta, però això segur que Segur, era segur. el que projectava la persona, no? Sí, el que clar. rondava al cap. Llavors, sí, hi ha racisme i sí, venim d'una cultura racista que crec, no, és que ha de ser així, hem d'anar apartant i hem d'anar, no, quan ens diuen, hòstia, això m'ofèn, o això d'allò, o això grinyola, hòstia, doncs fem un canvi. Si hem canviat paraules que siguin més inclusives per al món de la diversitat funcional, per al món LGTBIQ+, i tot el que ve, que mai va ser l'ordre, però em sap greu, no vull ofendre ningú. Si hem canviat totes aquestes coses perquè volem un món millor, perquè volem un món on tothom pugui viure tranquil·lament, perquè, si us plau, abracem, vull fer les coses bé, digue'm que et molesta, jo no ho faré. El que passa que jo subscric molt el fet que dius en el discurs que som uns grans hipòcrites, perquè aquí el veritable problema no és el color de pell en si, perquè ens trobem en una època de l'any on tots els blancs us voleu assemblar el to de pell dels morenets. Sí,
Sí, no? sí. I dic morenets perquè és una paraula que abunda molt i també torno a subscriure que no ens han de dir morenets, sinó que som negres, tal qual. Això ja per si hi ha dubtes o que sigui. Però som molt hipòcrites perquè ho lliguem molt als prejudicis que van vinculats a un color de pell. És a dir, és el classisme o és considerar que aquella persona pel color de pell compleix unes característiques més violentes o el que sigui. la Però pròpiament... criminalització, Exacte, el color de pell en pobresa, si... Exacte, el classisme, exacte. capitalisme tot plegat. Total, Sí, tot és junt, això, tot perquè el junt. color de pell en si poc ens molesta. No va ben bé del color de Però és pell. difícil. Menció de l'estatus social. Exacte, Clar, jo crec que el sistema vol inclusió, però realment no està propiciant una inclusió. Llavors, evidentment. molta gent queda cremada per com els polítics regulen les coses, perquè si els polítics fessin bé la seva feina, segurament molts dels problemes desapareixerien, perquè a nivell personal hi ha molta gent que no té problemes. ara. Sí, però més enllà de... No, sí hem que dit... hi ha... Perdó. No, digues, Marta. Sí que hi ha decrets, o sigui, nosaltres que treballem en el món educatiu, estem constantment... De fet, m'hi trobo... faré una anècdota. No? En totes les programacions no? que es parlen de moltes cultures, jo em trobo en un lloc que la cultura de la que haig de fer difusió, perquè en teoria no es coneix, doncs és la cultura pròpia. Per exemple, jo soc profe a segon d'ESO i tots els professors i professores que feu segon d'ESO feu l'edat mitjana i dins l'edat mitjana les religions monoteistes i l'Al-Àndalus, no hi fas l'islam, i jo estic parlant de l'islam a persones Sí. que en saben molt més que jo sobre l'islam, no? Que és ridícul, que sembla que com si encara no haguéssim entès que estem en una societat diversa. I això és el que a mi em molesta. Em molesta que es parla encara avui dia, quan nosaltres érem petits i petites, hòstia, ja això que he dit, no? Del tema dels dies de la pau, la inclusió, la diversitat, això ja ens van bombardejar. Què està passant ara perquè hi hagin actituds racistes, però no racistes d'ignorància, no? Que a vegades parles amb una àvia i tal, doncs que té una preconcepció i uns prejudicis i que és pastada a la seva època, és feta a la seva època, però que gent jove continuï tinguent aquests prejudicis. Ara, quan es parla de futbol i tal, aquí doncs, todo bien, Todo bien, aquí no hi ha... Bueno, aquí és el que deia la Diana, va amb l'estatus social. Sí. Si és un futbolista, com que té I ni molt així, d'èxit i té ni així, molt de... perquè en Lamine Yamal l'altre dia també rebia. Sí. Jo penso que ni en sí. aquest No voy a pretext. celebrar ese gol d'Espanya. Tu ets idiota, no? Jo crec que Tonto. és que ni en aquest pretext se'n salven, Moltes vegades sí que queda més dissimulat o poden tenir respecte a nivell físic, a la cara no t'ho diran perquè tens molts diners a darrere, però això. Però clar, tu em dius, com pot ser que els nanos hagin augmentat la ràbia cap al diferent, hagi augmentat el racisme? Home, tu mateixa deies, no? Jo soc professora d'un institut on el context és multicultural i estic adoctrinant des de la mirada blanca. Sí. Això em Per tant, sento. és molt difícil que se'ns valori els negres quan històricament representa que no hem aconseguit absolutament res. No tenim cap èxit històric, No, sí que el teniu. Evidentment que Perquè sí, no s'estudia però i no no se'ns ha s'estem- traslladat. Que Exacte. existeix és evident, igual que la Jo dona... ara aquí ja vaticino una cosa respecte a la meva programació. Els grans imperis i regnes de l'Àfrica, que no només és Egipte, l'antic Egipte, a partir d'ara els penso donar, encara que no em toqui. Vull dir, Sí. aquest discurs d'avui ha estat com la meva sortida de l'armari, de ja n'hi ha prou, perquè s'ha d'explicar. I hi havia regnes, o sigui, l'Àfrica, en època de l'imperialisme, del colonialisme, es va dividir, o sigui, tenim països que tenen la frontera en línia recta, com si haguessin passat per allà un regle. Això ho han fet els blancs. I cada dia penso més, els blancs som... Hosti, no sé si dir-ho, però... I colonitzar es passa molt per a sobre, la paraula. Mira, vam colonitzar, vam fer això, vam fer... I No, queda allò terrible. difós com si... Es celebra. Exacte, Sí, exacte, es celebra. I no només a l'Àfrica, al Sud-amèrica i a Centroamèrica. Bueno, i que també se'ns associa sempre el que et demanarà ajuda, no? Tothom fugiria d'una persona que tot el dia li està demanant ajuda, no?
És a dir, si se'ns associa als negres, a les persones d'un determinat color de pell, d'una determinada cultura, d'una religió determinada, si ens associa que són persones que demanem ajuda, que necessitarem el diner de l'altre, que necessitem, si se'ns associa això, no m'estranya que tothom fugi i no ens hi vulgui. Sí, no? però no és el que se'ns ha d'associar. Europa ha dit aquesta gran mentida que Òbviament. eren els grans... no? Bueno, ja ho veiem, no? Nacions Unides, sí, anem a enviar observadors. A salvar. No, envien observadors. Hi ha un gran reel de Nacions Unides, allò, nova empresa de seguretat, no? Contracta Nacions Unides per la seguretat de casa teva. Enviaran uns, allò, es despleguen uns observadors a apuntar i a veure com un lladre està robant. No hauries de fer això. No. Exacte. Vull dir que aquesta cultura blanca europea que va donant lliçons per al món és la mateixa cultura blanca europea que va esclavitzar, que va colonialitzar, Totalment. que va esborrar la història completament de molts països. I quan dic que... us en recordeu d'estudiar la globalització? La globalització, no? Puc enviar informació en un moment a l'altra punta del món, i internet, i que guai, que no sé què. Ara, quan ens interessa? O sigui, jo sí que me'n puc anar a treballar a la Xina i no sé què. Ara que vinguin aquí... Exacte. No, ai, quin problema! Què és aquesta merda? Bueno, no tot arreu es pot anar a treballar, Hi ha molts llocs que et demanen uns mínims i que no hi pots entrar si no tens un visat de feina. Exacte. Clar, que és això, ja Però dic. les fronteres les hem creat els humans, no existeix en la natura. Ja estic d'acord amb això, però sí que ja dic, jo sempre parteixo de la regulació. Si la regulació fos bona, les coses funcionarien bastant millor. Si la regulació és bona, tothom paga impostos, tothom Ara mateix, coopera. més del 50% de naixements de la província de Girona són de gent que no ha nascut aquí. Per tant, Fantàstic. Però això és bo per l'economia És nostra. que si estudies la demografia i estudies que a Europa els països estan sota zero a nivell de creixement demogràfic, dius, moltes gràcies gent per venir, perquè aquí no hi ha prous nens. Perquè quants nens hi ha fills únics? Em sap greu, però els vostres fills no us podran pagar La pensió. La pensió. clar, és que de no dos. en tindrem, ja no hi compto amb aquesta. Nosaltres hem col·laborat, No és que hem complert. Nosaltres hem amb la educat societat. moltes criatures, no? Doncs també estaria bé. Sí, però no es tracta d'això, no es tracta de... O sigui, això és la mentalitat capitalista, de tu vens, tu... Aviam, un moment. O sigui, que tot el tema del cobalt, el coltan i tota aquesta merda que nosaltres fem servir amb els mòbils, que estem... O sigui, hi ha països que haurien de ser hiperrics i ens haurien de dir no. Això ens ho quedem nosaltres. Ara aquestes exacte. mines i això ens ho quedarem nosaltres i vosaltres no vindreu a explotar-nos aquí. En canvi, quines imatges veus? De persones desesperades a les mines treballant, Nens. i dones, i homes, sí. Però per això que estic d'acord, jo per mi hauria d'haver lliure circulació, tothom hauria de poder viure on sigui. Oh, i tant, i però tant. això, ben regulat. Bueno, perquè, clar, el problema de les lleis d'aquí és això. Nosaltres podem anar a explotar tota la resta, però aquí et demanem un visat, et demanem no sé què. Aquí n'hi ha 4 que manen al món i es van dirigint i foten el que volen. I l'altra cosa, que no tot arreu hi ha pobresa. Ara surt la pel·lícula aquesta de l'Osman, que ara no me'n recordaré del seu nom, que és El país dels blancs, crec que es diu la pel·lícula, amb l'Emma Vilarassau, i és la història de l'Osman, que, si no recordo malament, ve de Ghana, hi ha diferents entrevistes que es veuen a YouTube, molt interessant, on ell diu, jo vivia fantàsticament a Ghana, jo només volia veure un lloc on construïssin, no, crec que avions, i va passar un infern per arribar. Vull dir, ell no vivia, no malvivia, no és que estigués necessitat i no sé què. Bueno, que creem prejudicis i continuem parlant de prejudicis. No, i que a més hi ha una cosa més perversa, que entre la pobresa, i ara ja divago una mica més, el fet és que, per exemple, Einstein va poder provar la seva intel·ligència i els avenços en els invents perquè era un blanc privilegiat, no? Sí.
quanta intel·ligència ens perdem Oh, i tant. immersa en la pobresa, no? És a dir, la pobresa té un altre hàndicap que ens perjudica a tots, perquè si jo ara anés en un país recòndit, pobre, minso, però que allà, aquella ment, sota un context que el prepara, podria poder descobrir l'antídot que millora el càncer o que... És a dir, la pobresa Les oportunitats. té una doble, per mi una cosa, una doble perversitat, no? Perdona, el capitalisme. El capitalisme, el voler de fugir i no observar el que és proper a tu perquè és diferent. Si tu no arribes aquí, tu no t'ho mereixes. I ja està, i és aquí, estem en aquesta societat. És que tu ets pobre perquè tu no fas res. Però vull dir que ens perdem moltes coses. Clar, perquè estem delimitant la intel·ligència a un sector i això és, bueno, per mi és pervers. Que guai parlar-ne amb nosaltres. Sí. With every beat you drop, we feel the vibe. In this rap about the rhythm, we come alive. Avui estrenem nova secció. Tinc una amiga que... Ui. Estrenem nova secció. Tinc una amiga que... La frase més utilitzada per explicar una història pròpia sense haver d'admetre que és teva. Tothom té aquesta amiga. L'amiga que, curiosament, sempre viu les coses més estranyes del món. Casualitat? No gaire. I bé, benvingudes a Tinc una amiga que... La secció on qualsevol semblança amb la realitat és absolutament intencionada. Doncs us explico què li ha passat a una amiga. Bueno, una amiga no, de fet, diverses amigues que s'han trobat en aquesta situació després de conèixer algú. Ja sigui per apps, en persona, i no només una vegada, sinó diverses vegades. Aquí va la història. Aquesta amiga coneix algú, i amb aquesta persona va tot que flipes, i parla cada dia, et crea unes expectatives de la rellet, una relació xulíssima, uns testimos molt abans de temps. De quan toca. Això seria una red flag. Sí. Plans de futur, el que s'anomena love bombing, a tope. De cop i volta aquesta persona canvia i et comença a escriure menys, poc atent, no està motivat pels plans que li proposes. Aquest següent pas es diu breadcrumbing. Què vol dir? Que t'estàs menjant les engronetes que et va deixant. Tiquití, vas fent. Tu estàs esperant que tot torni a ser com al principi. Evidentment, com aquesta amiga, n'hi ha diverses, perquè aquest individu està jugant com en un tauler d'escacs, i això te n'assabentes perquè, clar, com a bona stalker, doncs al final no? Aquesta amiga doncs, es va assabentar. I llavors arriba aquell moment, no?, que li demanava explicacions a aquest individu i, bueno, com si, no?, al·lucinant, què estàs dient, el que es diu el gaslighting, o sigui, la luz de gas de tota la vida. Et fa pensar que ets una tarada mental i que les coses no han anat... li fa pensar que és com una tarada mental i que les coses no han anat com ella volia, i arribats a aquest punt arriba el moment arxiconegut per tothom com el ghosting. I aquí li podríem afegir la cançó... Y se marchó y a su barco de amor, libertad. O sigui, et fa una bomba de fum. Exacte. Des de la Figa volem dir, amiga, no estàs sola, però no podem assegurar a ningú que això torni a passar. I recordeu, ens podeu enviar un missatge per explicar-nos la vostra història i la compartirem amb tots vosaltres. Sí, amigues, tenim moltes amigues que... Totes teniu una amiga que li ha passat. És un clàssic. Tenim amigues que els hi ha passat, Sí. Jo tinc una amiga que sí, que a la primera cita li van dir t'estimo. A la primera? A la primera. Nada mal. Ets la dona de la meva vida. Quantes hores havien passat? Havien passat... Hòstia, ara no t'ho sé dir, perquè l'alcohol, la nit... La noche me confunde. I després hi va haver una desaparició. Va passar tota la mateixa nit. Tot va... No. Love bombing, El dia t'imagines? següent. Love bombing, breadcrumbing, Sí, no. saps? Gaslighting i ghosting en 8 hores. Si no recordo malament, aquesta amiga em diu que... un moment, sí? Val. Que eren 3 dies, no? El primer dia, buah, ets la dona de la meva vida, no sé què. El segon dia, buah, àudios de la rehòstia,
tercera i després no tinc temps per això. Ara he pensat que per això no... Ocupat. Ara m'he recordat que no em queden hores, no? Per dedicar-me a això. Per què fan això? És a dir, a les Se'n diu dones... covardia. Però les dones és no la esperem l'home de la nostra vida. És com anem a conèixer una persona perquè saps que No, però necessites ells on temps. tenen la seva aspiració. Ja, però Us vull diré dir... una cosa, ells sí que esperen la dona de... O sigui, ells tenen por de merda l'he trobat, merda què vol dir? Merda que és molt potent aquesta tia. Clar, merda que em passa. Noies, perquè sou totes potents, figues. És que no ens arriben ni a la sola de sabata, ja ho hem dit en altres programes, no passa res, altres episodis. Llavors tenen por d'això. I què passa? Que si ja li dic que sí a aquesta, ja està, m'hauria de... No? Sí, ja està. Merda! Jo crec que Què tenen passa? por de no follar més. Sí, clar. No? La varietat del follar. jo penso I si que- me'n perdo una altra? Ara, I si clar, me'n i perdo sí. I si ve una altra segona dona de Ah, merda, i una I tercera. si sóc així de petitet perquè aquesta tia és molt guai? Jo penso que hi ha dues opcions. Hi ha l'opció que potser no li agrades prou, que digues, hola, digue-ho, sigues Sí, capaç de bueno, si verbalitzar-ho, això- si perquè això pot passa, passar. si això passa. Hi ha gent que se lia, tal, ostres, vale, potser no li agrades prou i l'altre, potser se li fa gros, però verbalitza-ho, tio, no passa res. Però jo crec que aquesta edat no és la por aquesta dels 20 anys buah, és que potser no m'agrades prou però quedo bé, no?, per compromís i tal. Jo crec que sí que realment quan te diuen aquestes coses els hi estàs agradant. El problema és que ets tan bombazo, que ets una figa tan potent, que diuen, hòstia, aquesta tia... És por. Sí, aquesta tia m'acardarà canya i jo el que vull ara és una vida fàcil. Ho dic per les figues de a partir dels 40 o 35. Però aquí 35. parlem del per què et deixen, però no de les formes en què et No, deixen. les formes... No. Clar, són com dues coses diferents aquí, covardia. no? Sí, tens raó. És a dir, no, el cas de l'Irene planteja això, no? Diferents formes d'anar a migajes, la manera aquesta covarda Però és que de deixar-te. crec que són molt comprensives, és a dir, a mi si em diuen, ei, hi ha això, val, perfecte. Només et fan un favor si et diuen això. Ai, fantàstic, perquè no Sí. perdo Ara, el temps no amb perdo tu. el temps. De fet, que és com... És que Sí. tot aquest temps m'estàs fent Sí. perdre el meu temps. Exacte. Sí. Pavo. Perquè sempre ens han titllat a les dones d'emocionals, de no sé què, de no sé quantos, i en realitat som les persones més pràctiques, i molt més Sí, això sí. quan estem arribant a la perimenopausa. Que és com, no em vinguis amb tonteries, vull dir, tranquil, no vols més amb mi? No moriré Pim, pam, d'això. Fuera, tranquil, tiro porque me toca, saps? Sí, sí. De puente a puente, passa la Ara, corriente. jo crec que ells tenen por que nosaltres anem a fer el dramón a darrere, que anem Sí. corrent, i per tant van deixant, Ja no? no tenim 20 anys ni 15. Ara ja no. No tenim No tenim, intenció. I no tenim temps, a No, més a No, més. i que ja no perseguim, no, ningú. No podem conciliar, Home, no. la feina, la casa, els fills, la família... I un les home que va amigues per tabac. amb merdes d'aquestes. Exacte. No, tio, tranqui, nois, figus, no, com els hi deien? Figuerols, és igual. Figuerols! Panerols. Au, Sí. Dieu les coses tal com ragen, no passa res. Deixeu-nos tranquils. Sí. O sigui, ei, ja no vull res més amb tu. Ja Fantàstic, adeu. Fixeu-vos en com ho fan les dones, no és tan difícil. Ah, Exacte. Agafeu nota. Amo la vida está vencida. Amo la vida. Jo vaig a trencar una mica el moment més divertit de la figa, ja sabeu, i vaig a les cicatrius de la figa. Avui us volia parlar d'una cicatriu que probablement és una de les més grans que m'emportaré i també és un dels motius pels quals la figa parla va quedar en silenci durant una temporadeta. Hi ha un moment en què el càncer deixa de ser una paraula que surt a les notícies o que li passa a algú i de cop entra per la porta de casa sense demanar permís i ja res torna a ser igual. Jo no era la pacient, tampoc era la cuidadora principal, era la filla. I sembla que això sigui un paper secundari, però us asseguro que és intens. Perquè de cop et converteixes en la persona que intenta mantenir el cap fre mentre dins teu tens un caos monumental. Has de recordar visites, proves, medicacions, canvis de tractament, aprens a canviar bosses de nefrostomies, que no sabies ni què era, a posar morfina intravenosa, descobreixes que existeixen paraules que abans no havies sentit mai i de sobte formen part del teu vocabulari diari. Arriba un punt que podries presentar un concurs de cicles mèdiques i que si venguessis tot l'arsenal de medicaments que arribes a acumular a casa, la jubilació la tens assegurada. És tentador, però he decidit que millor que no. També aprens que cuidar no sempre és posar una injecció o donar una pastilla, cuidar és sostenir emocionalment. És intentar que la cuidadora principal no s'enfonsi, és fer veure que tu també estàs bé perquè els altres puguin descansar una estona.
És aguantar-te les llàgrimes al passadís i entrar a l'habitació amb un somriure que aquell dia no et surt i és trucar una amiga quan estàs desesperada, escolta-me i t'escolten plorant. I sí, entre les batalles campals que generen pels nervis, pel cansament, per la impotència, perquè en qualsevol malaltia llarga n'hi ha, també apareix l'humor negre. No perquè estimis menys, sinó perquè és una de les poques coses que encara et recorda que continues viva. Hi ha diversos moments que queden gravats a la retina, quan reps la notícia, quan et diuen el nom que té, quan et proposen la sedació, quan arriba el moment de fer-la, quan el metge explica al pacient que la malaltia ja no té cura, quan se l'emporten, el vetllatori, la cerimònia. Enmig de tot això descobreixes que hi ha persones extraordinàries. La família i les amistats, evidentment, passen a ser el suport indispensable i essencial, però també n'hi ha d'altres que fins aleshores no coneixies. La nostra psicooncòloga, la Berta, que si mai ens escolta, superagraïda, que ens ajudava a posar nom a emocions que ni sabien que existien. L'equip de PADES, que va entrar a casa amb una humanitat que no s'ensenya cap facultat. La gent d'Oncolliga, que acompanya les famílies quan més ho necessiten i que fan una feina que, sincerament, no s'arriba a valorar prou. Moltes vegades es parla dels tractaments, però torno aquí, vale? Moltes vegades es parla dels tractaments, però poc de totes aquestes persones que també sostenen les famílies i quan ho vius des de dins t'adones que també formen part de la cura. Pocs dies abans que el meu pare marxés vaig escriure una carta i li vaig entregar. I encara avui penso que és un dels regals més grans que m'ha fet la vida, poder continuar vivint sense que quedessin paraules importants per dir. No tothom té aquesta oportunitat. Per això, si hi ha una cosa que m'ha ensenyat aquesta cicatriu és que no esperem els moments perfectes. Vivim mentre hi siguem a temps, no ens emprenyem per coses banals, diguem t'estimo, donem les gràcies, abracem més, no fem perdre el temps a les ties, perquè un dia qualsevol pot acabar sent l'últim i nosaltres no ho sabrem. Acompanyar una persona amb càncer no et fa més forta, simplement et fa diferent. Aprens que no controles gairebé res, a viure el dia a dia, que un bon dia és un regal, que l'amor moltes vegades consisteix simplement a ser-hi. I si avui algú escoltant-nos des d'una sala d'espera, des del cotxe tornant de la visita o des del sofà, allà morint-se de calor, que sàpiga que no està sola. I vosaltres? Hi ha alguna cosa que us hagi canviat la manera de veure la vida? Bueno, jo crec que la paraula càncer ha entrat d'alguna manera o altra a totes les famílies. Sí. No? M'atreviria a dir que, o sigui, més directe o més indirecta, però no hi ha ningú que no tingui a prop una experiència amb aquesta malaltia. Sí, sí. Sí. En el meu cas, a banda de familiars i amistats que eren com oncles o ties, però que no ho eren de sang, però ara parlaré concretament del cas del meu pare, va ser en pandèmia. I va ser molt dur perquè no... O sigui, hi havia... Perdó els o siguis, però... Va ser molt dur perquè no podíem anar com haguéssim volgut estar allà. També perquè la relació amb el meu pare també era molt peculiar. Però sí que en els moments de dir, doncs ara hi vull anar. Doncs no hi pots anar. Doncs no. No? Només hi ha una visita d'una persona, no? I havíem d'escollir quina persona, no? I en aquest cas ell tenia una nòvia, tenia la meva mare que era la seva exdona, però que ell també volia que hi fos, no? Que en certa manera hi havia com un amor però que és difícil. És difícil perquè hi ha una degradació, perquè com totes les malalties que responen a aquest patró, no? d'una persona que la persona pateix. La degradació és molt, molt bèstia. Sí. És algo que et sorprens. Sí, o sigui, quan estàs a la sedació penses és que realment som superfràgils, és molt fort. Sí. Una persona que de vegades potser ha estat molt potent massa, la veus allà i dius, com pot ser, tio? Vulnerable. Molt, espectacular. Sí. I això, no? I que vols estar allà i que no pots, i quan pots, igualment tampoc pots fer massa res, no? Més que la sedació, la medicació, l'acompanyament aquest, i de saber que bé, que això s'acabarà i no s'acabarà bé, no? No hi haurà... És com un dol previ, és una cosa molt curiosa. O sigui, al cap, no sé, això torna una mica boig, sí. Em sap greu que he posat el... No, és necessari. Se n'ha de parlar d'això. S'ha de parlar, s'ha de dir la paraula, perquè a vegades costa i s'ha de dir totes les lletres. Si vosaltres us anéssiu a morir, ho voldríeu saber o no? Sí. D'enfermetat. Sí, hi ha una cosa que ja sabeu, bueno, que ja saben que... Sí.
Sí. Sí, i si estic en pal·liatius, ja us dic ara, que demanaria una eutanàsia. Ho saps que l'eutanàsia et donen una hora i un lloc? Sí, Ho trobo molt bèstia, és molt fort. Sí, saps que et vas a morir allà, a aquella hora. Sí. Llavors, depèn de com, la sedació és una mica millor. Jo que sóc així... Està tan organitzada. Home, a la Marta li va bé, això. Molt bé, A Marta li va bé perquè jo... Avui a les 5 vine, si no ja no ens tornem a veure. Jo pensava que anaves a dir... Jo pensava... No vull fer superficial el tema, però crec que a vegades aquestes coses s'han de pensar. Hi ha les persones que no volen parlar d'aquestes coses... Jo penso que és molt interessant parlar-ho, perquè es donen a vegades situacions que quan una persona marxa abans d'hora, llavors no saps ben bé què fer i perquè no s'ha parlat abans. Ostres, parlem-ho, parlem de què vull, què m'agradaria. Nosaltres ho parlem molt, això, la intimitat, sempre acabem dient què voldríem. Bueno, perquè hi ha un tabú molt gran relacionat amb això, que és el tema de la mort i com volem morir i què volem que passi després. Com el testament, ja ens tocaria, no? Ara vaig, d'aquí poc hi vaig a fer-lo. Jo donaré aquest llapis. Sí, no? La psicòloga, de fet, ho deia, diu que encara la gent gran que s'està morint ara és més complicat, que veuen que la generació jove serà molt diferent i que fins i tot hi ha doubles d'acompanyament a la mort. Jo, per exemple, penso que es pot fer superbenic. Jo suposo que em trobaria amb tot de gent, els hi diria moltes coses a la cara, algunes potser no del tot agradables, no ho sé. La cartilla. No, però jo crec que aquestes situacions també et fan reconciliar-te amb gent. Hi ha relacions que s'han reconciliat gràcies a això, vull dir que no hay mal que por bien no venga. Jo no diria reconciliat, diria... Retrobat. No, tancat un capítol, de dir... O canviat. Jo, per exemple, hi ha alguna relació que era bastant intensa, que ara s'ha calmat una mica, i llavors dius, bueno, s'agraeix. Ah, val. Sí, a mi, si me comuniquessin un amor que tinc temps, començaria a fer vídeos a punta pala. Jo per la meva filla. Dirigit a què? Dirigit a l'altre. El meu fill, tot un historial. Estem parlant de Mi vida sin mi? Totes hem vist Mi vida sin mi? Jo no l'he vist, Sí, em sembla. l'he vist, el del càncer. Jo li faria, per la meva filla, consells. No sé deixaries tot lligat. Jo també. Potser els temps han canviat molt i t'estic donant un consell de merda, però que sàpigues, perquè, hosti, no ser-hi en els moments importants, no? Jo crec que és una de les coses que et pot marcar més, no? Deixar de pertànyer a aquest món, perquè veus que a mi em va passar molt, no? Clar, em vaig apartar, la meva vida se'n va anar a Norris una temporada, i és que la vida segueix. Sense tu. I llavors dius, jo aquí vull que em recordi en alguns moments concrets, saps? Fa por, no... Fa molta por, això. T'imagines? Bueno, jo havia pensat en programar missatges, és que hi he pensat molt bé. No? Mails, que potser després desapareix el mail. Això és el problema. Ja no queda rastre. Bueno, Postdata te quiero, no? Un altre llibre i una altra pel·lícula on ell li deixa tota una sèrie, com un joc, una gincama, no? Perquè ella ho superi el dol durant un any. Això és xulo, I després hi ha aquesta... És igual. No recomanarem més sèries. No, si no ens paguen, no? No, però no, tampoc. Molt bé. A més, ara faran una... No, més que res, perquè a vegades ens imaginem coses que farem i que després no hi ha temps. Potser et diuen 3 dies de vida i dius, ja no puc fer vídeos, no puc fer... No tingués-me. Sí, jo el que us anava a dir és que també hi ha molta gent que planteja coses del tipus jo si em quedés 6 mesos de vida, doncs m'aniria a viatjar, i crec que està bastant demostrat que quan això passa, amb qui vols estar els últims mesos de la teva vida és amb la teva família i els teus amics. Jo el que menys voldria és viatjar, ja t'ho dic ara. Jo voldria estar amb els meus, no? El màxim de temps possible i estar bé, estar guai i aprofitar aquest... Perquè al final dius, ja està, si no he viatjat, doncs ja està, no? Però jo vull estar amb els meus el temps que... Jo no sé si m'agradaria fer, perquè clar, tot depèn de la condició que estiguis. Ja està. Aprofitant fins l'últim moment. Si em queda una setmana, faré. Me faré Els 3 primers dies aniré Jo tinc una llista de coses... Som capaces de fer Excels, abans de morir. Tinc una llista de coses de fer abans de morir, i és veritat, la vaig fer, el que passa ara l'hauria de revisar, perquè... Però hi ha alguna cosa que penso, ostres, això que sempre m'ha vingut de gust, o publicar, no ho sé, un missatge així una mica potent, sí que m'amolaria. I no oblidem que és molt típic també dir-ho, però jo ho he viscut i ho dic en primera persona, aquella bellesa col·lateral d'aquestes circumstàncies, i és que davant de fins i tot la situació més tràgica sempre surten coses molt boniques. Jo, per exemple, en el meu cas, em va remoure tant, no? La mort del meu pare em va remoure tant que vaig canviar moltes coses de la meva vida. I amb el pas dels anys, doncs, fins i tot he pogut dir un gràcies, no? Gràcies, perquè degut a aquesta circumstància jo
he canviat coses per millor. Que bé. No? No saps mai, després hi ha la mística, no? De què hagués passat si, no? Si això no hagués passat. Doncs no ho sé, no sé si estarien al mateix punt o també haguessin passat coses, però és veritat que allò concretament Et va transformar. remou tant, bueno, i que mires a la vida amb una altra mirada. O sigui, una posta de sol és així, és molt mític, però és així, té un altre caire. Sí. I un moment quotidià pren un altre significat. I si d'això n'ets conscient al dia a dia, jo crec que, ostres, vius molt més conscient. I això és una cosa guai. L'últim dinar que vam anar a fer, que seria l'últim, segurament, o l'últim aniversari, clar, és com, hòstia, que fort, i el saboreges molt més, és com, ho absorbeixes tot, també et discuteixes de vegades, perquè... Bueno, perquè és la vida, la vida, no?, allà tots perquè, junts. clar, et sents molt impotent, tio. Clar, un últim apunt, perdoneu, és que fa molt poc he sabut que una amiga doncs, ha passat per aquest tràngol, una amiga no, la mare d'una amiga passa per aquest tràngol, ha decidit l'eutanàsia, i hi ha data, no?, el que deies abans. Uau. Llavors, l'altre dia parlava amb ella i em deia cada moment és un compte enrere, no? O sigui, el sopar, la trucada, el anar-la a veure, els consells, no? I que això no estem preparats tampoc, perquè a vegades una malaltia que acaba fent marxar la persona, doncs ens estem ja preparant per això, però quan ja hi ha una data... Sí. Passa que això és un regal també, perquè ella sap i sobre això pot. Quan és de cop, això no passa. Llavors també hi ha una part de que saber on és la fi et dona l'oportunitat de dir totes aquestes coses que dèiem, no, jo faria, jo tal, jo... Parlo més per l'entorn, no? Que sap que el dia X, o sigui, l'endemà del dia X ja estarà, ja no podran tornar a parlar. Sí, però clar, pots arribar, no? Podem sortir d'aquí i rebre una trucada i llavors aquest dia X ha arribat abans i no hauràs pogut fer tota aquesta prèvia, no?, amb aquella persona. I després hi ha aquell malalt que en sap fer humor, no? Sí. Per exemple, jo tenia un tiet que també, davant del càncer i pocs dies de morir, tenia un llibre al costat que deia Aprèn anglès en 15 dies. No? Jo penso que aquests també són d'agrair. És que d'aquests moments també surten moltes anècdotes molt divertides. Hi ha coses molt boniques, veus coses molt boniques també, vull dir, al final és un procés que es pot, tot i que és una merda, es pot agrair, hi ha la part positiva. Diana, Gràcies, Adri. Gràcies per compartir. Anem a treure una mica, això, i anem a passar-nos una mica bé. Sí, anem a treure una mica d'humor ara, de diversió. Atenció, aquesta nova temporada obrim el Tribunal de la Figa, una nova secció. Un espai d'anàlisi profund, o això volem pensar, i avui posarem sota la lupa grans peces de la cultura contemporània, vídeos virals d'internet. Debatrem, qüestionarem i traurem conclusions absolutament poc científiques, perquè si alguna cosa tenim clara és que opinarem igualment. Endavant amb el primer cas. Un menor ha intentat asfixiar la seva mare després de que aquesta li traiés el wifi perquè era massa tard i era hora d'anar a dormir. Un menor que ha golpeado e intentado asfixiar a su madre por quitarle la wifi. Què us sembla? Tio, no, Com ho veieu, això? Riem, però és que és molt fort. És trist, Sí, aquests, em sap greu, aquests niñatos que tenim ara i niñates, Però la qüestió és, com és que aquests niñatos han arribat aquí? És a dir, hi ha una manca de límits aquí espectacular. Clar, sí, vale, Jo no però veig- igualment, no- però hi ha sentit comú. No veig les nostres llavors, espero, fotent-nos a... No ho sé. A veure, la fera Espero que no. neix o es fa? Jo crec que pot haver-hi hi ha motius, coses intrínseques, però hi ha d'haver una marca de límits espectacular des de fora. Sí, però sí que és veritat que potser aquí, aviam, la font també d'informació, no sabem si aquest nen té alguna problemàtica, quina edat té, alguna necessitat especial. Sí, 14 ho ha dit. 14 anys. Si no té cap necessitat especial, bueno, sí que la té, si ja vas fent això... A partir d'ara la té, si no la tenia, a partir d'ara la tindrà. Ara estàs valorat. Però si ens ho plantegem en un context suposadament normal, on jo crec que als 14 anys hi ha d'haver un sentit comú, val? Perquè a mi, no sé,
A casa meva no feia falta que hi haguessin límits perquè només hi havia mirades. Exacte. No? La meva A mare casa meva mirava igual. d'una manera... Sí, et quedava tot clar. Sí, ningú t'havia dit, no, és que no pots I la posar això presència, mirada i presència. Exacte. Llavors, no es van haver d'esforçar gaire. No. Perquè tampoc troscaven, no? No és com els seus pares que sí que, no? Era una generació de més de posar... Troscaven, m'agrada la paraula. Sí, troscar. Però, a més enllà de la part educativa, clar, aquests nens els tenim addictes. Per això. Sí, I l'addicció genera violència, no? Sí. Aleshores, La meva llavor, fins als 16 mínim, crec que no li donaré telèfon. O sigui, cada vegada ho tinc més clar. Cada vegada, quan veig més notícies, dic, fora. Fora. bueno, a veure si la llei ens empara en aquest sentit. Anem No, pel la llei següent no. vídeo, no? Deien que sí, però... No, la llei, perdó, Ja. però Tornem aquí. hem de ser nosaltres. Ja està. Vale, Vinga. la llei no, nosaltres. Val, el següent vídeo és d'un jove que creu estar segur de detectar quan les dones el flirtegen. Anem a veure aquest home. Ai. Una chica enfrente de mí, le empiezan a temblar las piernas. Ha vuelto a mirarme. ¿Cómo los hombres podrán tener tanta dificultad de darse cuenta de cuando una mujer le está enfrente haciendo así con las balizas verdes? Bueno, d'entrada aquest senyor va sol pel carrer, acompanyat de cap dona no va. Això ja On ens és està... aquesta Això és un indicatiu. Això ja ens està donant molta informació sobre qui és aquest individu. Per tant, que si s'ajupa a collir una cosa vol dir que l'has de violar, no? Perquè, clar, anem a que perdoneu, però sóc una mica... No, és que, clar, no, ell parla de que els homes hem de reconèixer aquestes senyals que emetem, Tota l'estona... que nosaltres no sabem que les emetem, però realment... L'home ho sap millor que Un moment, nosaltres. fem la llista. Tocar-se el cabell, ha dit? Sí. Descordar-se la camisa, ha dit? Posar-se O- nerviós amb les posar-se- cames. li tremolaven les cames. Lo de- Sí, potser li tenia una por de l'hòstia. Bueno, us han tremolat mai les cames? Com es fa això? no ho No, sé, Mentre jo boi amb les un noi cames. mai. A mi no. De veure algú que t'agrada. No, És que potser això no se'l tremolava passa. de la De por por. que tenia. De la... Sí, clar, sí, sí. potser tio tenia por per possible assetjador. Home, totes hem sentit la mirada aquella Sí, escarosa, home. verda, Renotes. aquella que et sents bruta ja només de que et miris, no? Totalment. Vés a saber, potser tenia fred, és que vés a saber. Sí, no. O sigui, perquè... No, és que vés a saber. És ridícul. És molt ridícul. Clar, estaria bé saber senyor. quanta gent ha mirat aquest vídeo, perquè ens sorprendríem. Bueno, també. aquest home tenia com uns 100 i pico likes en el moment en què ho vaig veure. Jo crec que no deu haver incrementat Però gaire. l'han repostejat a tots els que el critiquen, que fa molt de riure. Clar, clar. Molt bé, seguim amb un següent vídeo, a veure què us sembla, no diré res, no explico res, a veure què opineu. Metido la pata, lo siento. Esto es lo que hay que hacer con los pedrastas. A veure, circulen molts vídeos d'aquest caire a les xarxes, que és a dir, la gent s'agafa la justícia per la seva mà. Compte amb això, no? Sí, Què en penseu? és difícil. Uah, és difícil, eh? És complicat, Bueno, és que jo trobo que gravar-ho, o sigui, una cosa és que tu t'agafis la justícia per la teva mà, que diguis, o sigui, a mi toca la meva filla i és possible que tingui una reacció molt xunga i que potser ens hem de veure a la Fins i presó. tot més, perquè llavors- fins i tot més xunga que aquesta. Sí. Però que algú t'estigui gravant, que jo vulgui penjar-ho perquè la gent ho vegi, per el que estic fent jo, perquè aquí no veiem allò que fan a vegades, no? Que es vegi aquest tio, que aquest tio és un pederasta. Vale, això ho podria arribar a entendre. Però que se'm vegi a mi, el meu ego, de mira com he actuat davant d'això, em sembla un show, em sembla espectacle. És la mateixa bogeria. Sí, hi ha una part de... I la presumpció d'innocència, no? És a dir, jo crec que no Exacte. pots agafar... Clar, hauríem de saber Clar, d'on ve quina això? situació s'ha donat abans, si realment ha sigut una cosa que tu has presenciat i ho has vist tu, o és, no? Han vingut i m'han dit que. Sí. Que llavors Exacte. aquí hi ha la presumpció Clar, d'innocència. quan ja hi ha una sentència, llavors, perquè jo aquí em va crear el dilema de dir, bueno, i per què mai s'ensenyen les cares d'aquests abusadors sexuals, depredadors, no? Un cop hi ha sentència, jo sí que estic a favor de que aquí s'han de mostrar aquestes cares. Perquè els condemnats també tenen drets. Sí, ja ho sé, però aquí estava l'intenció del vídeo. La dona sí que se sol veure, Això la sí. que ha estat l'agredida per sentir la culpa. O se la sent. O si més no, o se la sent, o hi ha els noms i cognoms, i en canvi els altres són
CP, o jo què sé, Les inicials. Andrés, Sí, el que sigui. GR, Sí, o s'especifica el lloc de feina, no? Sí. El no sé, no? El lampista de no sé què. sí. El no? médico exacte. Nagore, no?, per exemple. Exacte, sí. Aquest senyor que està que ara lliure està, i que- està estudiant psiquiatria, bueno, està treballant, és fantàstic. Sí, tots estan lliures. Bueno, hi ha un cas que a més se n'ha parlat aquests dies perquè ha fet uns anys, que passa que clar, no puc donar, no me'n recordo ara del nom de la noia, no? Que l'agressor va estar a la presó uns anys, aquesta persona, la víctima, l'havia... És que no diré agressió perquè no em vull equivocar. Aquesta persona quan surt de la presó es troba amb la mare i li pregunta ell directament a la mare com està la teva filla? I la mare va buscar un bidó de gasolina. Però en plan burlesc, eh? Sí, Què tal, com està la teva evidentment filla? amb tota la ironia. Era una nena de 13 anys. Sí. La mare va anar a buscar un bidó de gasolina, li va fotre pel cap i el va cremar i el va matar. I la dona va... I la dona va entrar a la presó. Més temps que ell, no? No, però bueno... Sí, és a dir, perdó, no ho sé exactament, no molt de temps perquè hi havia aquests condicionants, etc. I ara, bueno, s'han retrobat i sí. I tot. Jo no crec que s'hagi d'anar a matar una persona que ha fet això. Ara, tallar-li el penis, per exemple, estaria bé. No s'ha de matar, però mutilar-lo sí. Si talles el penis de sagne es mor, eh? Bueno, és una manera més... Que el puguin cosir. No, jo crec que estem en una societat... Sí, perquè es veu que se'ls acastra i tampoc, eh? Hi ha psycho killers que, o sigui, tot està a vegades aquí, és pitjor la ment, exacte. Estem en una societat bastant malalta en aquest sentit, Bueno, som uns malalts. Sí. Llavors, ha de ser complicat de gestionar, perquè mira, si t'ho fan a tu, gestiones, però si li fan alguna llavor teva, jo no en tinc ni idea de com reaccionaria. Segurament bé, no gaire. Clar, poder agrairíem un acte Però tu així. me diries a mi, Marta, vine a gravar com aniré a No, gravar. home, no, això no. Que et sortiria instintivament. Per tant, aquest vídeo, a mi el que em sembla és una mica... Ostentació de l'ego d'un. Exacte. Molt bé. Vale, us sembla si deixem la secció aquí, doncs? Perfecte. M'encanta aquesta secció. Hi ha material a punta pala. Estaria mirant. Tot el dia, no? Perfecte. Avui us porto una recomanació que després de tot el que he viscut aquest últim any doncs ha agafat encara més sentit per mi. La pell és l'òrgan més gran del nostre cos i cada dia posem cremes, maquillatge, desodorant, bla, bla, bla. Moltes d'aquestes... O res. Home, ja dutxar-te suposo que et dutxes, eh? Esperem que sí. Aquí sap. Molts d'aquests productes són completament segurs, però també n'hi ha que contenen ingredients que caldria evitar perquè són disruptors o cancerígens. Arran de tot el procés que vam viure a casa em vaig començar a interessar molt pel que consumim fa temps, que vaig sense tòxics, però, o almenys escollo els que vull, i pel que ens posem al cos. No des de l'obsessió ni des de la por, sinó des de la informació. Per això vaig descobrir Ringana. És una marca que aposta per productes frescos, amb una filosofia enfocada a utilitzar ingredients d'origen natural i a reduir alguns additius habituals en la cosmètica convencional. Té 100% d'ingredient actiu, que això està xulo. M'agrada perquè em fa sentir que també m'estic cuidant aquestes petites coses del dia a dia i al final cuidar-nos no és només anar al gimnàs o fer dieta paleo. També és preguntar-nos què fem servir cada dia i si ens convenç. Jo us ho recomano perquè és una marca que utilitzo jo, que m'agrada i amb la qual també col·laboro. Si decidiu provar-los puc assessorar, cap problema. Però la idea és que m'agradaria que això us despertés una mica la curiositat, no? Sobre els ingredients de la cosmètica que feu servir cada dia. Al final no es tracta de comprar més, sinó de consumir amb una mica més de consciència. Si voleu comprovar la composició dels vostres productes, hi ha una aplicació que es diu Ingret, perquè la iuca, hi ha alguns que feu servir molt la iuca, però hi ha una trampa, quan diu perfum, allà hi foten tota la merda, allà dintre amagada. I res, si mai voleu tenir més informació de tot plegat, ens podeu escriure i jo us assessoro així, perquè ja que he fet un màster amb tot això entre alimentació, avui m'he comprat una paella TV sense tòxics i tot, doncs això us ho volia recomanar. Moltes gràcies, Adri. Seguim amb la figa al descobert. Vinga, noies, ara ve una prova de comunicació d'alt nivell, A veure, o més aviat de confusió total. Necessitareu els timbres, però totes passareu per la prova. Atenció. Ai, valga'm Déu. Perquè aquí us passaré unes frases que tenen molta personalitat i cada una tindrà una frase que haureu de dir amb el llapis a la boca. Les de més haureu de ser capaces de dir la frase ben dita, tal qual. Aviso, no és fàcil. Són frases random, Hem de fer servir el mateix llapis totes. El que vulgueu, va, que som germanes. Jo faig aquest. Et toca frase, vinga. Ho faig ara ja?
A tu et toca aquesta. Que cabrona, estàs triant les frases segons la persona, eh? No, els he agafat així a l'atzar. Hòstia, hem de dir aquesta frase amb el... Amb el llapis a la boca i les de més, si l'endivinen... D'acord. Ah, vale, La diuen. ella diu la frase i nosaltres l'hem d'endivinar. Exacte. Vale. Comença, va. El xef xinès prepara xocolata amb xurros. El xef xinès prepara xocolata amb xurros. Bona. Molt bé. Seguim. No, Déu-n'hi-do, eh? El xef Ui. m'ha costat, eh? Espera't. Adri. Espera't, doncs, ho sento. La tortuga Teresa té una samarreta taronja. La tortuga Teresa té una samarreta taronja. Molt bé. Bona. Juga't una mica. Vamos. Vinga, noies. Som-hi! Som-hi. Un extraterrestre extravagant experimenta amb espaguetis. Un extraterrestre extravagant experimenta amb espaguetis. Molt bé, Marta. Molt bé, jo crec que ho feu molt bé, per tant vaig a complicar-vos-ho una mica més. Jo tinc una aquí, eh? Sí, ho sé, però t'ho complico una mica, d'acord? Va. Què hauràs de fer? Exactament el mateix, però aquesta vegada hi hauràs de posar un mood, un caràcter, d'acord? Vinga, t'ha tocat dir la frase amb el llapis a la boca i amb aquest mood. Atenció. Oh, que guai. Un moment. Vinga. La bicicleta va travessada del barri. La bicicleta baixa per la baixada del barri? Falta una cosa. Merda, no ho sé. Torni. La bicicleta blava Ah, vale. baixa. La bicicleta blava baixa per la baixada del barri. I atenció als dits de la Això Marta. què era, Roc? Home, clar, has dit un mood, no? Ja he Exacte. posat un mood. Quin era el teu mood, Marta? El meu mood era com una banda heavy metal. Molt bé, bona. Tu, Adri, tens una altra frase, oi? Sí, Vinga, i l'has de dir de la següent manera. amb la vergonya que solo tenia jo. A veure... Hòstia puta. El gat de la meva àvia porta ulleres de sol. El gat de la meva àvia porta ulleres de sol. Molt bé, bravo. Quin era el Un mood? gall molt enfadat, clar, tia. Hauria de dir com un gall molt enfadat. Oi. Tens una altra frase o no, Irene? No, jo Tu? no. Tu no tens frase? Espera't, a Mare veure, que em va. te poso, de moment, el que t'ha tocat. Jo no acostumo a fer el burro així amb les meves criatures. A classe sí, però aquí no, saps? I aquesta és la teva frase. Vinga. A veure si l'endevineu. Els macarrons m'estan perseguint. Els macarrons m'estan perseguint? Molt bé, bravo. La frase... Com un rap improvisat. Hòstia, Com si fos improvisat. És molt bo. Molt guai, Diana. Sí? Va, l'última i a veure qui guanya. Estic guanyant jo, ho sabeu, no? escolta, ja n'he fet dues, eh? La frase i el mood en què ho has de dir. Tu, Adri, aquesta, amb aquesta frase, Irene, la frase i el mood en què ho has de dir. Preparades? Vinga, començo. Som-hi, a veure què l'endevina. La meva planta mira malament. La meva planta em mira malament? Planta? Toma, ja. Molt bé, bona. Jo és que em quedo I quin era el mood? hipnotitzada amb el És mood. una nena de 5 anys. Molt bé. Jo és que em quedo hipnotitzada amb el mood, no vull endevinar. Us vull veure només fer el gili. Actuar, no? El gili. És que clar, les frases són... Bueno, a veure... Hòstia, un moment, Fico el mut. Ai, el microones ha aplaudit. El microones ha aplaudit? Vale, jo estava... Bueno, en realitat era... el microones ha aplaudit. Exacte. És com si estiguessis enamoradíssima. Com Molt que bé. fa temps que no em passa això. Sí, clar, jo crec que no ho recordes. Exacte. I l'última, som-hi, qui l'endevina? Ahir vaig discutir amb una patata. Ahir vaig discutir amb... Amb una patata. Bravo! Ho fem molt bé totes, Estava espantada. Ho heu fet super bé. I bueno, fins aquí la Figa al Descobert i el capítol d'avui, no? Sí. Sí. Ens veiem. Fins la pròxima! Adri, Marta, Irene, Diana, Iha, la Figa parla. Amb mi parlo clar, dic el que em surt de la figa, no em puc aturar, perquè necessito expressar. No sé què em passa, però parlo sense por, el que surt de la figa ja no tinc moral. No vull jugar a la
missa. Aquí les quatre dones entre drames i somriures t'expliquem la nostra història perquè no et sentis mai sola. Així que asseu-te, interacciona, diverteixo una micona i no ves passar l'estona.